I aprofitaré ara que has mencionat el tema de Sí. les vacunes per entrar ja en la secció dels comentaris del nostre estimat públic que ens han fet arribar durant l'última setmana. I bueno, et diré un poc la persona que està preguntant i descriuré un poc la pregunta o el comentari. La primera pregunta és d'Aina Gavarrell, que és una persona que també va vindre, una investigadora que també va vindre prèviament a Sciency, i ella també ha estudiat biotecnologia. I diu, m'agradaria un poc que desmuntarem algunes fake news que hi ha al voltant del tema de la genètica, de les vacunes. Diu, a mi com a biotecnòloga m'han arribat a preguntar si menjar aliments transgènics et pot fer sortir mutacions o si les vacunes d'ARN missatger, com per exemple la de Pfizer o la de Moderna, alteren la genètica i pots passar mutacions a la descendència, a la teva descendència. M'agradaria un poc que aclarides d'això d'una manera simple per a que la gent que no té una formació en biologia diga, ostres, vale, me quede molt més tranquil, confie 100% en això i ho entenc. Sí, el fet dels animals, dels aliments transgènics és que, o sigui, primer, que un aliment transgènic té una modificació del genoma que és de, bueno, una cosa tan petita, tot un genoma molt gros, que pràcticament costa molt detectar. I normalment nosaltres quan ens mengem una cosa, vull dir que allà ADN no s'enganxa cap cèl·lula nostra, no, vull dir, passa i ja està. I en el cas de les vacunes, jo aquí només diria que per canviar el genoma d'una cèl·lula humana és bastant difícil. Vull dir, nosaltres treballem molts anys per buscar un mètode, o sigui, realment posar un tros d'RNA que en aquest cas... I a més, en aquest cas, crec que hem de tenir una mica de perspectiva, no? A vegades, no sé si és que tenim tendència a que algunes coses noves ens fan por, però clar, les vacunes clàssiques eren coses molt més brutes que això, eh? Una vacuna clàssica era un virus inactivat o un adenovirus, que és bàsicament un virus que li poses un tros d'ADN a dins, que això seria com una mica la vacuna d'AstraZeneca d'ara. L'ADN s'enganxa molt més amb altre ADN, tot i que s'enganxa poquíssim. Vull dir, és una cosa que pràcticament no passa. Però és que l'ARN no s'enganxa però gens. Vull dir, l'ARN és una cosa que es trenca de seguida. Vull dir, és molt inestable. Què és l'ARN? Sí, l'ARN és una cosa que s'assembla a l'ADN, però, o sigui, conté la mateixa informació, però només té la feina de missatger. O sigui, l'ADN està sempre allà i es queda, o sigui, és el disc dur, i l'ARN és una mica com el bus de dades, no? Vull dir, passar aquelles dades a un altre sistema de la cèl·lula. I clar, en aquest sentit, jo trobo que són unes vacunes molt sofisticades i molt elegants, perquè bàsicament és un missatger que diu una cosa a la cèl·lula de com és el virus, i així el cos pot aprendre com és el virus i preparar-se, no? Vull dir, a mi em costa d'entendre com podem fer vacunes millors que això. Potser algú ho imagina una manera millor encara. Sí, de fet la vacuna aquesta que estan fent a Ipre és directament la proteïna ja directament, si no tinc mal entès. La proteïna spike. Exacte, o sigui, directament un tros de virus, però que no és gens infecciós, i realment un trosset del virus totalment innocu. O sigui que en aquest sentit, jo crec que mai hem tingut vacunes tan segures i tan precises com aquestes. Vull dir, jo almenys, ja et dic, no tinc cap problema a posar-los el meu fill petit o a mi, vull dir, cap problema. Bueno, ja ho sabeu, escolteu tots.